De Bouguard, l'educació, el millor regal de Reis. La nit de Reis té un encís especial per a molts infants, també en aquest temps de crisi, en què perillen aquelles necessitats fonamentals que tenen els infants, com l'alimentació suficient i l'educació. En vigílies de la Festa dels Reis, penso en la feina que fan especialment aquests dies moltes institucions religioses o laiques perquè als nostres infants no els manqui la il·lusió d'una joguina, ja que els infants necessiten jugar. Tanmateix, voldria insistir que la millor joguina és una bona educació. Això em fa pensar en el desig i el somni de tots els pares d'educar bé els seus fills. L'educació és la tasca més noble i alhora la més delicada, la més difícil. És certament l'art de les arts. Em sembla que tots coincidim que la cosa més important que es pot fer pels fills és educar-los en els valors, en les virtuts i especialment en l'amor. La persona no pot ser autènticament feliç i realitzar-se plenament si no és estimada. Per això, altres anys he dit que el millor regal que els pares poden fer als seus fills és que vegin i sentin interiorment que els seus pares s'estimen i els estimen. El veritable amor dignifica la persona. Els pares i les mares cristians exerceixen amb l'educació cristiana dels fills un veritable servei a l'Església i a la societat. Avui és fàcil que hi hagin pares i mares que no saben ben bé com educar els fills. És difícil. Això posa en relleu la necessitat d'una preparació i d'una formació permanent per fer de pares, per fer de mare i de pare. L'amor als fills es suposa i és el factor fonamental que parla sense paraules, però amb la força dels fets, als fills. Sovint, però, cal també l'ajut dels que s'han anomenat escoles de pares, que fan la seva tasca en diverses modalitats, però amb molts bons resultats. Un altre ajut important per als pares en l'educació dels fills poden ser els avis. Sí, els avis. Benet XVI ens ho recorda, ens ho va recordar en el seu viatge a València en ocasió de la Jornada Mundial de les Famílies, que s'hi va celebrar en aquella ciutat. I el Papa Francesc, sempre molt preocupat per l'educació, sovint ens demana que no oblidem la veu dels avis ni tampoc dels joves. En el seu document La joia de l'Evangeli escriu que uns i altres són l'esperança dels pobles. Els ancians aporten la memòria i la saviesa de l'experiència que convida a no repetir estúpidament els mateixos errors del passat. L'educació ha de ser molt matinera, ha de començar en la més tendra infància. Per això, una bona educació és, sens dubte, el millor regal de Reis. Adéu-siau i fins la setmana que ve, si a Déu plau.